Bueno, molt bona tarda, amics, companys i companyes del col·lectiu Poeta i Quindret, presidenta, senyora Viviana, que serà avui la presentadora d'aquest 33 llibre de poesia, senyor Carles Planchet, el tenim aquí darrere, després ja ens anirem veient, perquè ara, ja sabeu que per les normes de seguretat doncs estem així una miqueta doncs, com podem, no? Separats, junts, però no rebuts. El Ramon Rosselló, bona tarda. I a tots vosaltres, amics, companys i companyes del col·lectiu, una salutació. I a tots els ateneistes i gent que ens acompanyen aquesta tarda, benvinguts de nou a l'Ateneu des del 15 de març. Bé, estem passant una època molt dolenta, com ja tots vosaltres sabeu, i molt trista perquè l'Ateneu doncs, l'hem tingut tancat. Nosaltres hem vingut a fer feines de manteniment, però podeu entendre que de veure aquest Ateneu sempre lluït i amb gent doncs, veure-ho tancat i solitari doncs, ens ha trencat el cor cada vegada que hem vingut, però és el que hi ha i nosaltres doncs, complem o estem complint les normes de seguretat per nosaltres, pels altres, pels altres i per nosaltres. Per tant, avui és un dia d'una alegria de tornar a veure aquest Ateneu amb gent, amb mesures, però amb gent, amb amics, companys i per tant, doncs, benvinguts i benvingudes a tots en nom de l'Ateneu de Tarragona i desitgem que us sorpreseu molt bé amb aquesta recitació de poesies. I per part meva, només dir-vos que haureu vist que hem trencat també una mica el protocol, jo hauria d'estar allí com a president de l'Ateneu, però cedeixo el lloc a la Pilar, com a presidenta del col·lectiu en aquest cas, a la Viviana, que serà la presentadora, i aquí al mig deixarem una distància i jo us ho diré. Bueno, ho dic perquè m'ha dit el Rosselló que ho digui, eh? A mi, ja sempre el protocol està per trencar-lo, però en aquest cas, doncs, ho fem així, com podem, però ho fem, que és l'important, com podem, però ho fem. Moltíssimes gràcies i ja us deixo amb el Ramon Rosselló, que és el vocal de lletres de l'Ateneu i una de les ànimes màters d'aquest grup col·lectiu Ingrep vinculat a l'Ateneu de Tarragona. Moltes gràcies. Bé, amics i amigues, estimats membres del col·lectiu, estimats ateneistes, poca cosa més després del que ha dit el president, més que res coses tècniques, voldria concretar doncs, les coses del col·lectiu. Primer que res, pels que no la coneixíeu, presentar a Pilar Montalà, que és la nova presidenta. Ha vingut fa una estona l'antic president, que també té alguns problemes de salut, familiars i en fi, moltes coses, i va deixar la presidència i es va elegir amb junta, amb conjunt, vam elegir la Pilar Montalà, que és la nostra presidenta d'aquí endavant, fins que no pugui. Fins que ella pugui. I bé, o sigui, avui fem amb goig, però amb poca assistència, com podeu veure, però doncs suficient per ja m'han dit que és el primer acte que doncs, fa l'Ateneu d'ençà de l'epidèmia aquesta, del coronavirus, tot ditjós, i que doncs, hi ha alguns socis que oh, ves, que, com és que no fan ball, oh, ves, com... Home, dic, escolta'm, dic, és que hi ha coses que es poden fer i coses que no es poden fer. Ja veieu que estem bastant separats, ja veieu que hi ha espai, ja veieu que doncs, suposo que no hi haurà cap problema. Bé, tenim un problema que no sé si l'has dit, em sembla que no, Jordi, que ens falta la subvenció de cada any. Cada any teníem una subvenció de la mútua i ens ajudava molt a pagar a sufragar el llibre. Aquest any encara no ha arribat, perquè justament pel coronavirus ditjós. Esperem que ara hi haurà una reunió aquests dies, esperem que ens donin doncs, una quantitat i la quantitat que ens donin, nosaltres la dividirem pels 19 participants que som aquest any amb aquest llibre.
Llavors cada un tindrà la seva part, que havíem pensat que els donaríem el dia de la trobada cultural, sociocultural, que si Déu vol, m'esplaio molt, perquè doncs són coses que s'han de dir. Després ja rebreu les cartes i les trucades telefòniques, però de moment voldria doncs, que ho sapiguéssiu, que aquest any ens preparem amb la Pilar, que ella és del Catllà, el seu marit també, que és present aquí, doncs, i aquest any havíem pensat de fer una trobada al Catllà, perquè doncs, hi ha un castell, hi ha un museu rural, la vida rural del poble, hi ha una església, i a més hi ha un capellà molt interessant, que és mossèn Gil, que mossèn Gil és un mossèn savi, el Carles Clenxet el coneix perfectament, sap que és una persona sàvia, d'aquelles que ja és molt gran, que no podrien que desapareixés sense que es digués unes paraules al col·lectiu Indret. M'agradaria molt, perquè també li agrada la poesia, perquè va estar al seminari junt amb mossèn Montanyola, ja el vam invitar una vegada en aquest escenari, mossèn Gil va parlar de Montanyola, va parlar del seminari, i ara m'agradaria que ens parlés el col·lectiu, però són coses que jo ho dic, que potser potser no ho podrem aconseguir, però ho hem parlat de la Pilar i jo, i seria bonic i seria interessant. O sigui, una trobada al Catllà, que per aquest finals d'octubre, com cada any, que seria prou interessant. Bé, l'aspecte diners, l'aspecte trobada, i ara doncs ja penso que ja podem passar a la presentació de la nostra presentadora, doncs que també ja és la segona o tercera o quarta vegada que ve l'Ateneu, que doncs ja sap que és casa seva i que doncs amb molt de gust, i esperem doncs, i després les paraules també de la Pilar. No sé d'això del protocol, no sé si és primera la presidenta del col·lectiu o primera la presentadora. Jo tu dius tu? Vinga, doncs el diu el Jordi. Primer, podria ser els morts, i jo faré la presentació per amistat. Si m'ho permets, faré la presentació de la nostra presentadora de Cívica. Molt bé. Bona tarda i benvinguts. Desitjo que passem una bona estona tots junts. La poesia és l'ànima que connecta l'espurna del nostre interior i poder plasmar tot allò que sentim. El col·lectiu Indret de la Terra de Llach es va acabar l'any 1988. Hem aconseguit 33 llibres, gràcies a la col·laboració dels poetes que any rere any han escrit les seves emocions, sentiments, pensaments. Moltes gràcies per la vostra assistència, perquè ens doneu motiu per poder tornar a tirar endavant i escriure més poemes. Gràcies. Molt bé, presidenta, moltes gràcies i gràcies a la Rosió també perquè m'ha deixat colar amb aquest protocol, perquè vull fer una petita presentació de la Viviana. La Viviana es va conèixer aquí a l'Ateneu, ella se us resta el paper, és dramaturga, poetesa, és també actriu, actua a Tarraco Viva i és una persona molt vinculada dins del món poètic i interpretatiu de la ciutat. Però jo voldria dir també que avui l'Ateneu té un gran honor en tenir-la a nosaltres com a persona del seu currículum familiar. Permetem que ho expliqui. El seu avi va ser el darrer director del diari de Tarragona en època republicana. El seu pare i la seva mare, actriu i actor, respectivament, van ser, sobretot el seu pare, va ser el descobridor de la famosa Núria Svent. No cal que digui res més en quant al currículum i l'agraïment que es mereix tenir-la avui amb nosaltres, perquè ens honora amb aquesta Ateneu. Moltes gràcies, Viviana. Gràcies. I ara ja et dono la paraula com a president, però jo ja em retiro. Viviana de Salvador. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, molt bona tarda. En primer lloc, agrair a l'Ateneu i al seu president, el Jordi, amb qui m'uneix una bona amistat, a l'haver-me convidat avui aquí. Efectivament, he estat més d'una vegada recitant, actuant, amb el Carles Clenxet també,
I sempre és un plaer venir, la veritat. I avui és un plaer una mica especial perquè estem en una situació, com bé deien ells, molt complicada, molt atípica, una situació que ens ha afectat a tots, amb uns més, amb altres menys, però en general a tota la societat, a tota la ciutat i molt més enllà. I justament el nom del llibre que avui m'han fet l'honor de demanar-me que presentés, crec que és absolutament adient amb la situació. Hem estat durant molts mesos i prego interiorment perquè no torni a passar. Tancats dins de casa, tancats dins del nostre petit món, i hem tingut que cercar a dins nostre moltes vegades motius per no llançar la tovallola, per no sentir-nos esclafats per tot el que estava succeint. I en moltes persones això es materialitza amb uns sentiments i amb unes vivències que a cops necessitem expressar mitjançant l'escriptura. Crisàlide és un nom molt adient, com deia. Crisàlide és allà aquell lloc on es verifica la metamorfosi d'un ésser viu, que ha de ser una criatura que potser és poc atractiva. El fet d'estar tancada dins un petit receptacle la fa transformar en quelcom formós, vell i sobretot lliure. Em penso que és un títol molt metafòric amb tot el que està passant, i em penso que precisament aquests moments de reflexió, d'interiorització i de vegades d'introspecció que una situació com la que hem viscut i com la que encara vivim, perquè vulguem que no, encara estem semiconfinats, tenim confinades les abraçades, tenim confinats els petons, tenim confinats les encaixades de mans, tenim confinades moltes maneres d'expressar els sentiments, i en aquests moments estem com a tancats dins una crisàlida, dins la qual podem arribar a tenir aquesta espècie de transformació que ens faci encara més forts, que ens faci encara més vius i que ens serveixi per expressar tot allò que ens surt d'aquí i que potser ara mateix no podem expressar com voldríem. 33 llibres, un número molt màgic. Jo el número 33 li tinc un especial carinyo per algunes raons personals que no venen al cas. 33 llibres són tot una vida, tot un recorregut, tot un seguit de sentiments, tot un seguit de feina a l'hora de posar per escrit aquests sentiments i sobretot tot un seguit d'inspiració. Aquella musa que a vegades ens truca a l'orella i ens diu: escolta, m'escriu això, digues això que et passa pel cap i pel cor, expressa-ho, perquè possiblement serà un doble alleujament per tu, perquè podràs expressar allò que sents, i pels que el llegeixin, perquè possiblement els faràs sentir i els faràs reflexionar. I això és el que aquest llibre i els 32 que van venir abans va aconseguir i aconsegueix i aconseguirà amb els llibres vinents, que no dubto vindran. Som dins una crisàlide. Sembla que la porteta s'ha obert una miqueta. Sembla que la llum del sol entra una mica. Hem de tenir cura que no es torni a tancar. Però mentre hi estem, aprofitem i fem coses tan belles com aquesta crisàlide que jo tinc des de les mans. Ha estat un plaer llegir-ho i ha estat un plaer enorme presentar-ho. Moltíssimes gràcies a tots i gaudiu-ne. No deixeu mai la poesia de la mà. Gràcies. Moltes gràcies, Viviana, molt amable per aquesta presentació tan acurada que has fet. I ara, doncs, amics, començaríem el recital, que és doncs l'essència del nostre llibre, o sigui, la poesia. Cada un de nosaltres ho recitarà. Ara, no obstant, hi ha algunes persones que doncs no han pogut venir per edat, per problemes de salut, en fi, per altres circumstàncies. Però, doncs, aviam, deixem-me posar les ulleres, perquè jo també ja tinc els meus anys i també tinc els meus problemes. I bé, necessito les ulleres. Ara ja ho veig més clar, mira.
Bueno, me sembla que la Carmen Marín, ets la Carmen Marín, està com estarà. Molt bé, Carmen. Tu te la recitaràs tu mateixa, no? Que sí? Sí. Sí, va. Tu t'emportaràs els llibres de la Maria Dolors, no ho sé? Sí. Oh, perfecte. Doncs ara ja ho tenim tot lligat. Doncs bé, començaríem aquest recital. Avui li donarem molta feina a la Vincar de l'Esclatxer, perquè, clar, aquest any també ens hem trobat que el secretari del col·lectiu, el Josep Ferrer, doncs resulta que també ha tingut una greu malaltia, una gran operació. En fi, encara no sé el que ha tingut, pobre, perquè encara no l'he pogut anar a veure, perquè, clar, amb això del coronavirus, no sé si jo li contagiria a ell o si ell me'l contagiria a mi, però, bueno, la veritat és que més val que com menys ens vegem millor, però estem en contacte per telèfon. Llavors, ell li tocaria recitar junt amb el Carles, com cada any ha fet, però noi, aquest any no ha pogut ser possible, a veure si l'any que ve ja pot venir. Així, doncs, que sense més paraules, doncs, fem passar el Carles Clanxet a recitar amb el Dini, que per cert ha estat aquí, el Dini ha vingut a buscar els seus llibres, els del seu germà, però, clar, el Dini també té una nora que l'han operat, està aquí a Tarragona, la volen anar a veure, després se li faria tard per marxar amb el cotxe, vull dir, bé, doncs, ha delegat amb el Carles Clanxet, que molt de gust, doncs, recitarà primer que res el Dini, que era guitar de Vilanova dels Fornovó. Parla, sisplau. Bona tarda. En qui me lo diu, en ell o a mi? Per mi ha sigut aquest any, el venir a l'Ateneu, fins i tot emocionant, al pensar que la poesia, al pensar la poesia que en aquest escenari s'ha representat amb 14 actors, ara seria impossible, doncs, Terra Baixa, la Corona d'Espines, l'Hostal de la Glòria, fixeu-vos. Bé, començarem. Me sembla que cobraré aquest any a tant la peça. Per tant, prepareu-ho. Vol dir, darrere de tot es titula, m'agrada, està molt adequada per avui. Diu així, darrere el Covid-19 hi ha un camí fosc, no sabem on condueix. Darrere de cada mascareta hi ha un somriure, darrere de cada mirada hi ha un altre mirant-te. Darrere de cada batec hi ha un agraïment. Darrere de cada sospir hi ha un respons. Darrere de cada mà una abraçada. Darrere de cada paraula hi ha un crit d'angoixa. Darrere de cada petjada hi ha una mirada enrere. Darrere de cada persona sanitari, d'ordre públic, voluntari, treballador al servei del ciutadà, hi ha una lluita, un lluitador per ajudar-nos a vèncer. Darrere de cada creu, recordant els qui ens han deixat, hi ha tot el nostre respecte, el nostre condol, el nostre dolor, tot amb la nostra pregària, perquè Déu els tingui al seu costat en lloc especial. Darrere de cada batec hi ha l'assessor dolgut, el balcó entranyable dels nostres sentiments. Darrere tot això, sembla poder-se ja intuir una altra manera de mirar-nos la cara. Pel dir-ho.
ben dit de Carles. Bueno, per això el fem de Roxoda, no? Perquè les diu bé. Doncs bé, ara li toca també parlar del seu germà, del Josep Maria Anguera Guitart, també de Vilanova d'Escornalbó, evidentment. Són germans bessons, però doncs tampoc no es troba gaire bé i ja m'ha dit que doncs, no ha pogut venir i que potser ja no el veurem massa, perquè doncs, l'home doncs, es veu que té algú d'Alzheimer i doncs, està molt bé d'allò. Però penso que encara seguirà escrivint. Bé, doncs Josep Maria Anguera Guitart, també de la veu de Carles Clanger. Bé, Josep Maria té, com tots vosaltres, unes quantes poesies impreses en el llibre. Jo he escollit la sardana, que diu així, a veure si em surt bé això, eh? Que n'és de bonica la sardana, és la dansa dels catalans. Tots units formem rotllana, agrupant petits, joves i grans. Joia de la nostra cultura d'autèntic fervor popular, ballada a tota Catalunya de forma molt singular, de llunyana reminiscència, és seguida a passar dels anys, amb prudent cautela i diligència que produeix gran encant. La cobla posa la música acompanyant aquesta festa singular. Quan la tenora refila, els sardanistes es posen a puntejar, agafant esforç de les mans, sentint el calor de l'abraçada, agermanats tots, petits i grans, amb una alegria resplendent i ufana. Seguit, amb total silenci, en compte de no perdre un pas. Amb el cap ben alt i sense nervis, esbrinant amb energia cada pas. Recordem que la sardana està declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat per una institució tan acreditada com és la UNESCO, respectuosa entitat. També l'afirmació del nostre poeta Àngel Guimarà, que va dir allò de la sardana és la dansa més bella de totes les danses que es fan i es desfan. Paraules de Maragall, tot, eh? No ens estem de res, ja ho veiem, des de llibres. És que és la persona que ha fet aquesta coberta, que ens mereix un aplaudiment, eh? Sí, dona, una mica d'acte de presència, no? Una mica tan agraïm, no? que jo no sabia, jo m'ho dic que... Bé, no fuis, dona, eh? Jo m'ho dic que veníeu doncs, a l'acte, però clar, pensava que éreu, doncs, no sé, com passa volant, però doncs ets molt important, perquè és la persona que ha fet aquesta portada, que per cert també tenim l'autor. L'autor puja, que farà la foto junt amb l'autor. Garcia. Sí, però ja no pot ser mitjà. Sí, però ell és l'autor del nom que va dient Isàbide i ella és l'autora de la portada. O sigui, doncs, els dos. Vinga, va, una foto. Una foto i un agraïment per ells. Aquí, d'aquí, som-hi? Ja està. Ja està? Vinga, un moment que falta el tècnic. Més alt, tècnic. Això, Esther, sisplau, li vols donar quatre que estan allà en aquella casita? Quatre exemplars amb ella que ja se'ls ha guanyat, eh? Sí, quatre.
Sí, m'ha dit que 4, si necessita un mes, ja també li donarem. De moment, 4, si necessita un mes, bé. Si no podeu estar doncs, en tot l'acte, doncs gràcies per assistir. És que volíem venir, però és que tinc una xiqueta d'11 anys que està amb ma cosina i va dir, mama, vine a buscar, llavors va ser greu. Vale, que hem d'anar fins a Comarruga, perquè és molt interessant. Molt bé. Però... molt bé, doncs d'acord. Gràcies i a la veure. Sí, moltes gràcies. Ja que hem conegut de in situ doncs, a l'autora doncs, del dibuix d'aquest any, de la portada del llibre d'aquest any, doncs, que no teníem el gust de conèixer-la, perquè clar, nosaltres el que passa doncs, és que artistes d'arreu doncs, ens els presenten i clar, nosaltres a través dels nostres socis, dels nostres participants del col·lectiu, ho anem solucionant. Aquest any ens l'hem conegut en persona. Bé, ara hauríem de passar cap a l'Emília Anton Orissa, que aquesta senyora és, encara que hi digui de Lió, ells viuen a Barcelona i clar, a l'estar a Barcelona ja es veu un problema doncs, de coronavirus i aquestes històries, doncs tampoc no preocupen a buscar els llibres. Llavors també el Carles serà tan amable de recitar l'Emília Anton Orissa, que també, per cert, és una autora del col·lectiu Vindrem que fa molts anys, quasi que diria potser que 30 anys, que participa amb nosaltres, o potser més de 30 anys. Bé, doncs, Emília Anton i Carles Fletcher. Molt bé. L'Emília, el titula, entre d'altres poesies que té, Paisajes mentals. Surgen fantasmas cansados de esperar, arrastrando cadenas, los sumergen en la oscuridad, en el silencio de la muerte. El viento del miedo lo extiende por caminos y sendas. Árboles amarillos y sueños amarillos del sol de libertad. Promesas que anhelos convertidos en quimeras, dudosas, volátiles, esperanza tozuda, hecha en proclama. Líneas ortogonales surcando el paisaje propio, prosiguiendo por caminos viejos, buscando ideales nuevos de sueños azules y, sin miedo, verdes esperanzas de nuevas realidades. La Míria també és una persona doncs, que, per aquest motiu i perquè viu allí així, i també vull dir, també s'anem fent grans, no? Vull dir, no ve gaire. Ara en guany sí que va venir a la trobada, va venir a la trobada, i per cert també et va votar, eh? O sigui que, vull dir, no sé, bé, és interessant doncs, que se parli d'ella. Ara, un xicot que ens l'ha portat al Taverna, el Miquel, se'n preocupa molt del col·lectiu també, doncs, i és un xicot doncs, prou eminent i prou conegut de tots nosaltres, ja ho veureu ara quan reciti, perquè ell és terrible, jo és el que dic, és terrible. Avui també he vingut sol perquè doncs, és el que passa, no? Però doncs, bueno, el tenim aquí. Però ara toca el Daniel Batlle Figueres, que doncs, ens l'ha portat al Taverna, i doncs el coneix personalment, i per tant doncs, direm una poesia seva, perquè doncs, tots vostès sàpiguin més o menys de què va el cicle. Així que Daniel Batlle, a les paraules de Carles Fletcher. Allò de tant la peça. Amb molt de gust. El títol de la poesia aquesta, Llop de mar. A la taverna del port hi havia un senyor cremat de treballar al sol.
bevia un cremallot de rom i un redoble de sifó, un mono o mascaró, servit com el peix de la mar serena esfonsat a mort en què el seu esperit. Ell, home traginat, convertit en llum de mar, en la vida de l'home curtit, la tornada es fa a cort. Ell tan sols buscava una flor per on poder fugir. En la tasca, assegut allí, d'on ell ja hi sorgí. Jubilat i en pau, i sempre vestit de blau, tot el que se li encén. Ell, amb el xelòfon per fer pitjar l'operació, i així que li ha sigut grat com a amic, el com a jubilat. Bé, doncs, és d'aquelles persones, doncs, que clar, també té feina, perquè penso que és el peixater de per allí, pobre xicot, doncs, feina rai, no em vulguis més. Bé, doncs, bueno, ara sí que ja podem invitar a pujar amb un dels nostres poetes del col·lectiu, que és l'Alícia Briones Miquel, de Reus, sisplau, Alícia, tu ho saps fer molt bé. Aquesta noia també és mestra, no sé si és mestra o professora, però bé, sé que té el títol, i que doncs ella ens farà la seva poesia com és de rigor. Endavant, Alícia. Llegiré la primera poesia que hi ha aquí en el llibre. Darrere tot. Un sol cabell és com un peix, amb una espina igual que les venes dels arbres. Després s'enfonsa la pell, cuirassa de carn, acer de molts gruixos. Si això és tan complicat, i els animals i els homes ho són més, jo veig en ells la mà del Creador, que els dona principi. També la veig al camp, als arbres, als insectes, a les futures papallones, al mar, als rius, a les estrelles, a més dels planetes i els cometes. No puc pas creure que d'una energia insensible, d'un material sense intel·ligència, sortís tot el meu voltant i més. Dretes, aquestes escales. Molt bé. Vale, Alícia. Moltes gràcies. I ara, doncs, passem a un ple fort d'aquesta tarda, perquè doncs és així. Perquè doncs avui sentirem recitar la Viviana de Salvador, ens recitarà una poesia de Jordi Freixa, cuidado. Jordi Freixa musicarà de fons aquesta poesia que ens dirà la Viviana. Així que, doncs, quan vulgueu, amics, endavant. Poques vegades l'amor ha trucat a la meva porta. Tan sols la música, aquesta vella companya, m'ajuda a viure sol. A compartir els llargs espais sense amor. Masses, potser. El veritable amor no el puc comprar. Solament la música m'omple el silenci. La música és la meva musa, és la meva fidel companya, la que em mou els peus i la que balla amb mi. La música és la meva raó de ser, estan els meus poemes, cançons i tall de notes, la porta o les nenes, em fa vibrar el cos i l'esperit. Per això, música, si un dia l'amor verdader em demana un lloc al cor, no et mostris gelosa, perquè tu ets meva per sempre.
perdries la companyia de tots tres. Sentiríem, estimaríem, ploraríem, viuríem i sofriríem junts. I si un dia aquest amor en digués prou, és perquè estava escrit als estels. Et nota que és el president de l'Ateneu, eh? Sí. La Viviana, el piano, escolta, no s'ha estat de res. Escolta, falta que passi el barret ara ja. Bé, Jordi, molt bé. Doncs bé, ara li tocaria la Magda García Capafonts de Montroig, també molt coneguda d'aquesta casa, perquè doncs fa tants anys i ha dit tantes poesies aquí, i les diu de memòria, les diu tan ben dites, i les diu d'aquella manera, que ell és per papo, però no pot ser, perquè la Magda tampoc no ha vingut. Així que doncs, li toca al nostre amic, al nostre pobre amic Carles, que avui té una feinada, que després li haurem de donar doble reacció de galetes i de cara. La Viviana és la competència, eh? No. Bé, si jo pogués fer màgia, però màgia de veritat, sé molt bé el que faria amb aquest do tan preuat. Esborraria de tota la terra l'odi, l'enveja, la por, les guerres, la delinqüència, la pobresa i corrupció. Faria néixer al cor dels homes la flama de l'amor, la bondat, l'honradesa i el respecte per tothom. Els polítics els convertiria en honrats treballadors. I que el seu poder es marcessin en assolir el bé per tothom. Així aconseguiria que la pau regnés al món. Però, malauradament, només és una utopia, un somni o una il·lusió. Ella és la Magda se les inventa on no sé com fa, però en fi, ha estat bé. Gràcies, Carles, ell és molt amable. I ara, doncs, un altre Carles, però clar, aquest Carles García, que és l'autor de la nostra portada, bueno, del nostre títol, doncs resulta que, doncs, tampoc avui no es troba massa fi, i el Carles no diu que no ens vol recitar la seva, que no, Carles? No. Vols que t'ho faci a l'altre Carles, no? Sí. Així doncs que l'altre Carles, doncs res. Escolta, endavant, eh? Endavant, Conxer. Ara és el Carles. T'ha tocat. Jo molt de gust. Ell ja ho sap fer, perquè ell és l'autor teatral, no, actor teatral i director teatral de l'Ateneu. Vale. Quants viatges t'he fet amb el camió? El Carles García titula la seva poesia La caseta del meu cor. Passa, senyor. A dins, la caseta del meu cor. Inunda la meva ànima amb el teu amor, entenedor i ple de vida. No deixis que la mentida vestida de falsa il·lusió m'enlluerni els ulls i em prengui la raó. Si us plau, no. No deixis que els esculls de la meva ànima resplendegin les llàgrimes de goig
i no deixis que el gel de l'infern i la calor m'omplin de tristor en aquest moment, tot dient, passa, senyor. A dins la caseta, el meu cor. Que no s'acabi l'humor, que no s'acabi la tinta del bolígraf, que escriviu força i força anys i que es puguem veure aquí com fins ara. Bé, ara Joana Gensaga Baldà, de Riudoms, que tampoc no ha vingut, és una xica que també ens l'ha portat al Taverna, Miquel. Ella escriu molt bé coses de Riudoms, però també li tocarà al nostre Carles de Tarragona. Bueno, el Carles és de la Pobla, de la Pobla de Montornès, Carles? No, de Montornès. No té fum. No, tu és, el Carles és de la Pobla de Montornès. A més també feia uns pessebres... Bueno, és que Carles és terrible. Endavant, Carles. Rançona. Si no n'hi ha, no n'hi ha un de millor, també m'ho no van apuntar. La Joana Gensà. Riudoms. Enyorat present. Preciós present. Futur millor. Qui t'ha vist i qui et veu, Riudoms? Com has canviat de imatge? Et miro i quasi no et conec. Tot recordant la meva infantesa, és com si t'hagués veient allà cap als anys 50. 46 només, que gran t'ha fet la constància. Talment com una pel·lícula que la memòria trasbalsa, destriant tantes vivències. Passejant pels teus carrers plens de fang i de pols, penjats per la gent i els carros, mirant de tirar endavant la tasca ja començada. Jo em delecto recordant aquell gran mercat de la tarda a la plaça. Tot un gran expositor de treball de la jornada. I tallo perquè és molt llarg, però m'ha agradat. Molt bé. Bueno, és una poesia molt bonica del seu poble i que, doncs, lamentablement, doncs, no la pot dir ella, però bueno, ja ens l'ha dit el Carles, que doncs ja està bé. Ara sí. Ara doncs sí que ve una senyora de Tardet de Cols i ens la dirà ella mateixa, que és la Carmen Maricruz. Carmen, sisplau, puja a l'escenari, recita la teva poesia i endavant les atges. Està aquí, és que no el tinc. Tens el llibre? Te vols el llibre? Aquí, te'l deixo jo, home. Ah, clar, com que has vingut una mica tard, no t'he pogut donar els llibres encara. És que no el trobava. Ah, amigo. A veure si te'l trobo. Ai. Pàgina 43. Pàgina 43, 41, 42 i 43. Aquí està, mira-la. Està guapa, veus? Amb la mascareta. Està més guapa sense mascareta. Endavant. Bueno, buenas tardes. Le voy a hacer una pequeñita. Se titula Bésame. Me ausento de los mares de tu cuerpo, ausente y en desaliento. Me miras fijamente y tu mirada me está pidiendo. Bésame cuando me veas ausente. Bésame cuando mis labios no te llamen. Bésame cuando mis manos no te acarician. Bésame cuando mi cuerpo sea dueño del recuerdo. ¿Ayudas a besar o...? Mira. Perfecte.
Bé, doncs, bueno, doncs veus, ja tenim un participant més, que se'ls diu ella. I ara, doncs, oh, hombre, mirador, ara ve la presidenta del col·lectiu. La Pilar muntava molt els del Canllà, que també ens farà la seva poesia aquí des de la tele estant. Què vols dir alguna cosa, Jordi? Fes un moment que Jordi té alguna cosa a dir, no? No vols dir? Vull posar que hi havia un micro. Ah, no vull dir, no vull felicitar la Carme. Ah, la Carme em passava que hi va ser el teu sant. Sí, sí. Felicitats. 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 Bé, jo escriuré un poema que no fa el llibre, vale? És de l'amistat. L'amistat és quan et dona suport, et dona la seva mà, et fa costat. Si et sents cansat, t'escolta, plora, treu moments difícils i alegres. Si et perds pel camí, et guia i t'acompanya. Quan caus, ajuda a aixecar-te i somriu per donar-te força que necessites. Quan estàs lluny, sents dolor, t'abraça amb l'ànima. És un germà que no portes a la sala. És el paraigües que quan plou la teva vida. És una planta que tenim de cuidar perquè faci les millors flors. Quan el cel es fa fosc i tot està contra tu, mai t'abandona. Sempre està al teu costat. És un tresor brillant. És una perla que veritablement és sincera. Aquelles persones sensibles que doncs escriu doncs ella, bueno, ja ho heu vist. Després de la Pilar li tocaria, o li toca, la Rosa Maria Pérez Felitero de Constantí, que també fa molts anys que és sòcia de l'Ateneu, que, en fi, a comptes, puja, que ens ha fet sempre, ens ha acompanyat, que a més ella té un llibret, que si algú el vol, avui el té aquí, a 3 euros, té uns llibrets primers, però que ella se'ls fa, que són a 3 euros, que és un regal, i endavant. Perdó? Sí que és, sí? I vol sí, dona, que això ja està, veu? Bona tarda. Os recitaré una poesia que vas fer, la que està posada allà al llibre, que vas fer quan vam caure aquella mala salut, que van dins d'Espanya i tota Catalunya, tota Espanya en la misèria. I el fet és que es titula Terra Rosegada. Aigua, pols, llamps, huracans, terratrèmols, pobles, ciutats soterrades, amb la gent en la misèria per culpa del vendaval del cel. Ploren, andant, sense ànims, bategant el cor amb maldat, perquè el cel els ha traït per una vegada més. La venjança del cel ha dormit, que ha plorat d'aquesta terra. Però mor el món en la misèria que mai esperava. Els han traït un cop al cor de maldat. Ara demanen perquè marxi i començar de nou, encara que no pensar, sinó donar una mirada última al cel, per donar-lo a la mà o mirar a Déu que els doni prou valor per tirar, per llançar un altre cop cap endavant, sense por, tan sols amb els ànims ben alts. Gràcies. És una persona que ja ho heu vist, castellano parlant, però ella s'esforça per fer les poesies doncs, en català, aquestes almenys del llibre, encara que les del seu llibre, doncs, n'altra de catalanes i n'altra de castellades, i també fa compte contes, també els fa a vegades en català i a vegades en castellà, que és molt d'agradir. Gràcies, Rosa Maria Pérez Pelitero, i, bueno, l'inefable Joaquim Riera Clos, de Tarragona, que doncs, ara es farà la seva poesia. No cal dir, perquè tots coneixem, també és un home que té premis, és un home que fa moltes obres socials. Endavant, Joaquim, per tu mateix,
I aquí tens tot el personal, el teu home. Endavant. Moltes gràcies. Bona tarda. Avui un poema molt sentit. Està escrit uns dies després d'un acomiadament i se'n diu, bueno, un acomiadament a la meva cosina, diu, tot recordant a l'Anna Maria. Anna Maria, vas néixer uns mesos abans que jo. Les nostres famílies estaven molt unides. Com a germans, tots hi van pujar. Quan tots plegats ens trobaven, tots jugant, fèiem alguna representació a la casa. Fèiem riure els més grans. Quants records a l'escola, als jocs, als companys, de quan érem infants. A les festes de Nadal, recollint tots els diners que tots els treballàvem durant l'any per fer regals amb molta il·lusió als nostres grans. També, quan ens trobàvem per celebrar tota la família els fets més importants, tant si eren plens de joia o de tristor. De joves, dintre l'escoltisme, d'ajudant de caps, transmetent els valors als més petits, compartint moltes activitats al servei de les persones i del poble. Som cosins germans i tots plegats ens estimàvem molt, cadascú amb les seves virtuts i defectes. La distància amb el temps ens va separar. Sempre que venia al poble, un plat de taula em tenies preparat. Si no, t'hauries disgustat. Ara tu, Anna Maria, més lluny has tingut que marxar. Des del cel, a tots sempre ens cuidaràs. Moltes gràcies. Una poesia molt sentida i gentil. Nosaltres ja te la coneixíem perquè, com que ens ha tocat a la Pilar i a mi fer les col·leccions i les col·leccions d'impremta, jo aquesta poesia és una d'aquelles que hi havia de posar l'ull perquè és una poesia sentida que ve del cor. Gràcies i t'acompanyo amb el sentiment el que cau amb la teva cosina. I ara, doncs, allò que en castellà diuen que a todos los cerdos que llega su Sant Martín, no? Pues ara no m'ha tocat a mi, escolta, un de l'Espluga de Francolí. Bé, us volia dir, bueno, ja fa més de 65 anys que sóc a Tarragona. Quants anys fa que sóc a Tarragona? Pues molts. I aquesta senyora, la meva esposa. Teníem 18 anys. 18 anys. Bé, hi ha una senyora, doncs, allà al costat de la... Allà on teníem les botigues, ja sabeu que em dedicava al moble, encara hi queda alguna cosa per llogar, si voleu llogar. I una senyora veïna d'allí, doncs ja s'ha fet molt gran, i resulta que tenia una sèrie de plantes i les va baixar. Un dia ja les anava regalant i un dia va baixar totes les que li quedaven. Deu tenir una mica de terrasseta o el que sigui, el cas és que va portar les plantes allà al carrer i ara les aprofitem per fer com una mica de raconet perquè els cotxes no s'aparquin allà amb una entrada d'una botiga que es dediquen a fer piscines. Bé, i una d'aquestes plantes és una aloe vera. I avui us diré aquesta poesia d'aquesta planta, justament aquesta planta, d'allí del carrer de casa, del carrer de la botiga, més ben dit, que doncs és una aloe vera. I diu, tothom la tafaneja, la palpa i la torceja, educa amb l'únic fi d'endur-se'n un bon bocí. Roman, ací al carrer, al ben costat de l'oficina, diuen que n'és remeiera i que preserva la pell fina. Pobreta planta noble, tens tantes qualitats que ningú pot estar-se'n de furtar-ne un bon pedaç. Fa pena de mirar-la de tant egoisme i falera, més ella, orgullosa, pregona, jo en sóc l'aloe vera. No portis cap premi de l'Ateneu perquè en tens a muntanyes. Ella, l'Eulàlia, té premis de tota classe. Del mossèn Cinto, de per Nadal. Esperem que aquest Nadal tornis a guanyar. Primer, segon o tercer. Endavant, l'Eulàlia. Gràcies. Realment fa il·lusió ser aquí, malgrat tot plegat,
i sabem que tothom està més o menys bé, no? Comptant també amb, acompanyant els el que no estan tant. Voldria donar records a tothom i gràcies per permetre'm ser del col·lectiu. Del seu, esdevingut Nissaga, del negoci familiar fundat pel rebesavi, en homenatge. Amb l'ocallats per la sentor identificadora del feinejat retirant de les calderes, compartim tot en igualtat, sense dissidència, immunes als sacs pudents, àcids, basses, sucs, bidons i orgàniques rareses. Emparats per les moreres sentinelles, arredors de la gran figuera també, que còmplices muden impertèrrites els embats de vents, grimpades i riallades. Banyats per la remor propera de la mar, esquitxada pels xiulets i sotraguejada al tren, sojorn dels besavis i pescadors i mariners. Creixem plegats, forts, confiats, vitals, ignorants els esculls del món de fora, que tard o d'hora hem d'afrontar indefectiblement. Gràcies. I bé, doncs ara una altra guinda, d'aquestes guindes que de tant en tant ens acostumen a fer, que doncs avui ens fa el Jordi i ens fa la Viviana, perquè doncs hi ha de tot, música i poesia. Recitaran a l'Àngel Soler i Iniesta de Reus, que avui tampoc no ha pogut venir, perquè ella doncs té la sort de treballar, que n'hi ha molts que no tenen aquesta sort. Hi ha la seva mare i el seu parell, doncs, que avui estan aquí entre nosaltres, i el recitarem a l'Àngel Soler i Iniesta, la Viviana i el Jordi al piano. Endavant. Durant l'estiu, abans que l'albada molosida ens despertés, ja estava despert, preparant les canyes a la seva barca, mentre que el mar en calma l'esperava. Les ones encara no s'havien despertat. Si passava hores... Per ell, el temps lliscava massa de pressa, no existien els rellotges en alta mar. El sol i la marinada eren els únics en avisar a l'hora de tornar a casa. Quan la calor era feixuga, inclús en l'ombra dels pins, arribàvem amb galledes plenes de peix. A l'hivern, li agradava perdre's en una platja a la vora del mar, amb canyes llargues, o seure una estona, passejar-se en algun port, xerrar amb els pescadors. Miro la teva barca, no està a la mar del port, sense navegar. Mentre que les canyes resten quietes, en silenci, esperant les teves mans, que s'han quedat sense alçar ni pescador. Aquells ulls verd grisos que ja no miren el mar, mentre que jo el contemplo com tu feies, pare, amb els ulls humits, sabent que tu hi ets. Intentant percebre el garbí o el marejol, bressola'm amb les ones fetes de tendres records de la teva vida, que s'escolà com la llum d'un cap vespre d'estiu. Era el meu pare, un enamorat del mar. Amb una rapsoda professional pràcticament, amb un músic que també és professional de tota la vida, perquè doncs ell és un dels fundadors del rock en català, imagineu-vos quasi nada. Llavors doncs l'Àngel Soler, avui dia ha d'estar satisfetíssim, avui quan li expliqui sa mare, vamos, això ha sigut apoteòsic. Però espereu-se,
prepareu-se que ara en ve un que... Cuidado, eh? O sigui, el taverna té tot l'escenari per ell. Escolta, com que ets el penúltim, vull dir, fes el que vulguis, el que vulguis, ets l'amo, endavant. A més, tu es pots fer, perquè a més és un xicot molt treballador i ell sempre fa doble participació. Sí, senyor. Endavant. Moltes gràcies. I canyero. I canyero, eh? Canyero. I mira què porta aquí al davant, veieu? Apa, quasi nada. Després copa de cava català, eh? Copa de cava. Molt bona tarda a tothom. Avui he sentit coses molt boniques, com quasi sempre, però m'ha agradat la presentació, el tema de definir la poesia, inclús la, també la presentadora, les poesies que s'han llegit, inclús el tema de l'Aloe, que m'ha agradat. I l'acompanyament del piano també. A veure, jo normalment faig una mica de presentació i m'ha dit que sóc canyero, no ho sé, sóc com sóc. Aquesta poesia que llegiré tot seguit, la vaig fer la setmana passada. És un tema d'actualitat, ja suposareu possiblement de què va, i he intentat donar un puntet d'ironia dintre la serietat que comporta, sense passar, crec jo, i donar una opinió completament subjectiva. Bé, abans de començar només volia comentar una miqueta que el famós científic Albert Einstein, les moltes coses que va dir, deia que l'home és un miracle químic que somia. Aquesta frase a mi m'agrada molt, i per arribar a aquests somnis crec que la poesia hi entra plenament. La poesia pot ser tan variada, pot haver tants temes d'amor, de desencís, de tristesa, del que vulgueu. I també hi pot haver una mica de narrativa del que passa, d'explicació de la història, podríem dir, no? I aquest és una, podríem dir, una història que rima. I dintre el tema tan sèrio que és, veureu que li he intentat treure una mica de ferro i he posat aquest puntet, com he dit abans, que ara tot seguit veureu i em fa així. La poesia es diu Covid-19. Pels confins de l'univers o en un laboratori pervers hi va néixer un virus letal. Per tocar la pera a tothom, de coronavirus de nom, com un apocalipsis total, que en aquest nostre planeta ens ha fet més la punyeta que la Tercera Guerra Mundial. En gran manipulació amb Xina, el van escampar per la Xina, potser organismes poderosos, per interessos inconfessables, creats en ments miserables o en estaments mafiosos. Bilderbergs i trilaterals, maçons o multinacionals, hi podien estar al darrere. O potser és una mutació recreada dins l'evolució com una necessària quimera. Els governs i les nacions han pres moltes precaucions, intel·ligents o exagerades, com perimetrar els confinaments, on els més dèbils i els innocents s'han portat uns cops les garrotades. En forma de greus obligacions o pintoresques prohibicions, com és el badar fer petons, aplicant multes i sancions o distàncies de seguretat, o guants i bandes netes, no poder ballar les discoteques i més d'un establiment tancat. S'han privat misses i enterraments, o no poder visitar els parents, i en la nova normalitat, en acabat de l'alarma i la calor, mascaretes per obligació com una nova incomunitat. Ja sigui natural o programat, aquest virus ha provocat diversos traumes i alguna ferida, per ansietats variades o per pors desmesurades que ens han amargat la vida. Totes les pestes i tots els mals porten danys col·laterals d'imprevisibles conseqüències, en forma de diverses dolències, com lesions que no voldries, destrossant economies, llibertats i existències. Davant d'una pandèmia greu, alguns s'encomanen a Déu, o altres apliquen la sabidoria, el sentit comú i la raó, procurant que no sigui pitjor el remei que la malaltia. Malgrat tot, jo diria, i n'estic ben convençut, que el més important és la salut, i que en vista de tot plegat, pel bé de la humanitat, cal que lluitem ben units contra aquest virus malparits,
amb intel·ligència i sense estrès, i mirant sempre endavant, procurant que per vestir un sant no en tinguem de desvestir tres. Molt bé. Té tota la raó, xiquet, sempre t'han de donar la raó, ja ho veus. Bé, perquè te la mereixes. El que voldria dir, el que voldria també, és que aquí tenim, que jo sàpiga, tres persones que treballen a la Seguretat Social, o sigui, amb la medicina, no? Tenim una doctora, tenim una infermera i tenim un auxiliar, i jo, modestament, doncs, voldria donar-los les gràcies i demanaria un petit aplaudiment per elles. Bé, i ara, doncs, per acabar aquest acte, ens falta la poesia de la Maria Torrent Salvat, de Rodons, és de Rodons, sí? No? Riudecols. Jo sense les ulleres estic perdut, eh? De Riudecols. Després ja tinc els treballs d'ella que ja els hi prendreu vosaltres. Després, sisplau, passeu tots, només fem una copa de cava català, això sí. No tenim res contra les altres caves, però preferim beure cava catalana i unes galetes que en aquest cas no les he pogut trobar d'altra manera, només italianes, perquè són embalades perfectament. Primer va una capsa, després va un paquet, vull dir que cada un s'agafarà la seva galeta i si vol dos paquets, els que vulgui, i els gots també estan d'agafar i llançar. Vull dir, una copa de cava, un brindis pel col·lectiu, un brindis per l'Ateneu i un brindis per tots els poetes que ens han fet acompanyar. I ara pel Carles Planchet, sisplau, que em reciti a la... Sisplau? Ah, està aquí. A la Torrent. No, és que... Sabeu què passa? Que el Carles no es queda mai a la copa. I avui m'agradaria que es quedés, però clar, ell és com és. Endavant, Carles. Molt bé. Aquesta poetessa ha fet aquesta poesia dedicant-la a una mestra de primària, a la Maria Sunyer Guim. Arriba l'últim bàtec de les plaences. He estimat el camí que havia traçat des de la meva adolescència. He fet de pillapedrer a consciència, a cops dormides i altres coixugues, però han crescut i han arrelat per la ruta de la vida. He preparat ferms voluntaris que estimen la dignitat de l'esforç des dels inicis de la reflexió. Jo, com a mestre de primària, he intentat exigir-me el desig colpidor del deure. He educat, no sols els he ensenyat, he observat en tots els infants meravelles que de grans ja són estrelles. No sols els he ajudat a viure en pau, l'important és saber conviure. Crec que el meu treball hi ha més d'una mancança, però la flor de la saviesa ha donat riquesa. Ella pot ser una orquídia, una malva, una estepa, una farigola formosa i també una sanguinària. No importa la planta, ni el matoll, ni temps l'herba. La intenció és escampar el seu flaire. Gràcies, no marxis, encara, home. Escolta'm, bé, va dir la Maria, doncs, que volia que diguessin aquesta poesia dedicada a la mestra de primària, igual com ella,
amb una tal Maria Sunyer Guiu, i aquí doncs ho ha fet força bé el nostre Carles Clanxet. Bé, per acabar aquest acte, em falta una mica de acomiadament, i el president ho fa millor que jo, així és que el president tu mateix. Gràcies, Ramon. Bueno, diguéssim que ho fa diferent, perquè el Ramon tot ho fa improvisat. I, bueno, a l'Ateneu tot ho fem improvisat. I aleshores és quan surt millor, més casolà i més humà, quan se fan les coses perquè surten del cor. Bé, abans el Ramon ha demanat un aplaudiment per a aquestes grans professionals que estan treballant per aquesta pandèmia, i jo voldria afegir una cosa. Posem tots mesures, tinguem precaució per nosaltres i pels altres, perquè no tinguem cap part d'aplaudiment, demanar-los molta perdó. Així que doncs, gràcies a vosaltres per la feina que feu i per part de l'Ateneu, del que nosaltres podem fer, ja veieu que posem totes les mesures possibles, no per nosaltres també, sinó pels altres. I ara, improvisadament, Ramon, doncs, se l'ha passat pel cap que seria important i interessant fer que la Pilar, que s'estrena com a presidenta, es llegués la pila d'aquest acte, d'aquest llibre, diguéssim, no? Després, sisplau, amb el llibret pujarem a fer, per primer hi ha una petita sorpresa, que no puc dir perquè serà una sorpresa, eh? Després, tots els participants pujarem amb el llibre per fer la foto de família, i com tothom a les fotografies, o quasi tots, ho fa les mascaretes, doncs, prenent les precaucions de separació, ens podrem posar la mascareta així, amb molta cura i separadament, per fer la foto de família per la premsa. Moltíssimes gràcies. A mi d'escriure la Pilar, com a nova presidenta electa. Desitjo poder estar a la vostra alçada. Els membres del col·lectiu hem escollit molt gràficament Crisàlida d'en Carles García. Crisàlida significa pulpa o larva de leopers i és l'últim estat de la metamorfosi de la larva de l'adult. Nosaltres, com a poetes, també fem una transformació de les paraules i formem nous poemes. Els poetes, com els éssers humans, són reflexius i no podem evitar expressar aquelles paraules que ens surten del cor envers tota la humanitat que ens aglutina sense diferències. Tothom és benvingut al nostre col·lectiu Indret. Us animo a seguir escrivint i d'una manera sana en comunicació als nostres sentiments. Molt bé, coses del directe, ja. Presidenta, t'has d'anar preparant perquè potser, qui sap, si no t'haurem de demanar també que siguis presidenta de l'Ateneu. Però això és una altra història. Bé, he dit abans una petita sorpresa, en realitat és un petit detall que el col·lectiu Indret i l'Ateneu de Tarragona vol fer d'agraïment a la nostra presentadora d'aquest any. Així que doncs, presidenta, si li vols fer entrega a la Viviana d'aquest detall, i el millor detall és donar-vos les gràcies. Aquest torrent d'emocions que poseu en el paper cada vegada que escriviu.
I agrair a l'Ateneu i al col·lectiu que m'hagin convidat a venir aquí. Ha estat una estona fantàstica. El llibre m'ha proporcionat moments molt bonics i estic molt orgullosa d'haver vingut. Ha estat, de veritat, un honor. Moltíssimes gràcies a tots i moltíssimes gràcies també pel detall. Les flors també són poesia d'alguna manera. Gràcies. Molt bé, gràcies a tu, Viviana, i al Carles també moltíssimes gràcies, però al Carles no li donem res perquè té de tot. Té la medalla de l'Ateneu, té l'enxínia, té l'estatueta. L'única de tot, però demanem que ens fa l'aplaudiment també per mi. Molt bé, ara, abans de passar el pistolari, els participants, sisplau, pugeu aquí dalt. Ara apartarem això perquè hi ha una mica de distància i podeu treure la mascareta així només una miqueta per baix, just per fer la fotografia. I gràcies a tots i totes i fins ara mateix. Perfecte.